Estem en un país que té problemes, que moltes persones, homes i dones, tenen problemes per viure plenament en societat. I és des d'aquest context on constituïm aquesta xarxa d'acció solidària, una xarxa que el que vol és intervenir solidàriament en aquesta realitat. És una xarxa que les diferents entitats volem actuar en aquesta realitat des del compromís, des d'un compromís no només solidari, sinó un compromís també, evidentment, reivindicatiu. Aquesta xarxa el que posem és que mancomunem aquelles qüestions que cada una de les entitats realitza de manera directa en funció de la idiosincràsia de cada una de les entitats, de la funció social, de la missió de cada una de les entitats, en funció d'allò que l'entitat fa. Sovint, quan parlem amb les persones que tenen responsabilitats polítiques, ens diuen que aquest país no es passa gana. La veritat és que si no es passa gana no és per l'actuació directa de l'administració, en tot cas és per les xarxes socials que hi ha arreu del país. Al llarg de tot el curs s'ha parlat molt del tema de la pobresa infantil, del tema de les beques menjador. Si no hagués estat pels diners que han avançat les associacions de pares i mares, que han avançat algunes corporacions locals, algunes entitats del tercer sector i fins i tot empreses del propi de menjadors, doncs el sistema de menjadors escolars hauria entrat en col·lapse. I nosaltres ho estem fent en una situació de dificultat també de poder accedir, donar aliments a famílies i a nens, però nosaltres no ens resistim a que la gent tingui dret al treball. Dos col·lectius que ens preocupen molt, se'n parla molt de l'atur juvenil, i és veritat, és un drama, però també l'atur dels majors de 45 i 50 anys. Però hem detectat també la realitat molt crua que es viu en els barris. La crisi, les penúries que estan passant moltes famílies comporten el risc d'una atomització de la nostra societat. I aquest és un greu problema al qual hem de fer front. Tenim el risc que ens esclatin a les mans guerres de pobres contra pobres.